Ràdio Ciutat de Tarragona, Ràdio Ciutat de Castells. Què tal, com estem? La Santa Tecla Castellera ha passat ja la seva primera prova de foc, la diada del primer diumenge de festes. La diada no va anar d'acord amb el que és habitual a la ciutat, allò de les diades amb inici puntual i agilitat en el ritme, però castellerament diada d'altíssim nivell, amb 5 castells de gamma extra i 6 castells de nou. Especial menció a l'actuació de la Colla Vella amb el 4 de 9 amb el Pilar i sobretot el 4 de 9 net, menció també el 3 de 10 carregat dels castellers de Vilafranca, el 2 de 9 descarregat en de la Jove i el doblet de 9 dels xiquets de Tarragona, un bon balanç. I tot plegat amb les colles de la ciutat que tenen 6 dissabte a la plaça de la Font. Expectatives màximes per aquest dissabte, cada colla al seu nivell, i no s'haurà acabat perquè diumenge els pilars caminant seran el gran colofó casteller de la Festa Major de Santa Tecla. I fora de Tarragona, el gran moment de simbolisme històric que es vivia dissabte a Altafulla amb el pilar de 8 de les Joves de Valls, que situa la temporada en un context excepcional que poc imaginàvem en el context de recuperació de la normalitat després de la pandèmia. De tot això en volem parlar avui. Tenim els caps de colla de les quatre colles de la ciutat de Tarragona. Nosaltres ja som a plaça. Comencem. Ràdio Ciutat de Castells. Ràdio Ciutat de Castells, programa que compta, com saben, amb el suport del projecte Castells de Ciència, projecte que és de la Universitat Rovira i Virgili, que fa possible que aprenguem coses curioses, científiques, sobre els castells, des de l'energia que s'acumula en un 3 de 10 amb folre i manilles, els algoritmes que podem aplicar per estimar quin castell és més difícil, o particularitats territorials del lèxic del món de castells, ciències i lletres també. Tot això i més ho podem descobrir a la pàgina web castellsdeciencia.urb.cat, un aparador de l'estudi dels castells amb la Universitat Rovira i Virgili. Josep Maria Gaia, cap de colla dels Xiquets del Serrallo, benvingut, bona tarda. Hola, bona tarda. Jordi Gaia, cap de colla dels Castellers de Sant Pere i Sant Pau, benvingut, bona tarda. Roger Peiró, Xiquets de Tarragona, cap de colla, benvingut. Bona tarda. Adrià Calvet, colla jove de Tarragona, benvingut, bona tarda. Bona tarda, moltes gràcies. Molts temes a parlar. D'entrada, Roger Peiró, va, què tal el primer diumenge de festes, content? Content no sé si seria la paraula, satisfet. Sí, prou. Relativament contents, bastant satisfets. El castell més, entre cometes, fàcil és el que se us va complicar. Sí, sí. No és cap secret que tenim problemes als pisos alts, que vam tenir una setmana dolenta a principis de setembre i estem pagant les caigudes que hi vam tenir. Però vaja, fet i fotut, tornar a fer 3 i 4 a 9 i fer-los amb suficiència, fer-los amb qualitat i al final pues, bueno, la dinàmica de temporada ens està fluint, malgrat que el setembre no és com esperàvem. Crec que ja són 7 castells de 9, hem fet bastantes diades amb castell de 9 i tornar a tenir un estiu normal era un dels objectius de la temporada i jo crec que estem en això. Adrià Calvet, 2 de 9 descarregat i 5 de 9 que haurà d'esperar. El mateix, content? Sí, content com ho hem viscut. El resultat és millorable i és el que tothom vol dins la colla. Però hi teníem coses pendents, algunes les hem resolt. Encara tenim el pilar pendent, hem obert la porta del 5, l'hem portat a plaça feia molts anys i per aquestes, content de com ho ha viscut la colla i les ganes que demostra. El segon peu del 5 de 9 era el bo? Ens hem quedat amb aquesta sensació i a més era com una seqüència bona, que fas un peu, veus que hi ha alguna cosa que és millorable i el segon, allò que havia de ser millor, ho és. I quan ja estàs posat en la situació, doncs passa el que passa i ja està. I en el tercer crec que ens costava, no hi érem, havíem perdut un punt a la xispa aquesta, no? Però això és no ho sabrem, eh? El segon, qui us diu que tireu avall? Un noi de Protecció Civil se'ns adreça i ens diu que des de Creu Roja li diuen que, no? I ens trobem en que quarts dalt i ens estan dient que no podem fer-ne. I són 5 segons que has de decidir. Per cert, del 2 de 9, un detall tècnic, ja ho vam observar per Sant Magí. Això que els quarts l'agafin tan obert, està buscat així o...? Crec que en aquest, tot i que és un punt obert, arrenca un punt més tancat, el mantenen aquí fins a la carregada i a la descarregada es tornen a obrir, però crec que aquest és una manera pròpia, de fer-lo.
Heu tret conclusions de tot el que va passar, el retard, l'inici, les assistències, i totes aquestes coses que s'han destacat en totes les cròniques, vaja, que és la durada de la diada, i estem relativament poc acostumats a Tarragona. La setmana passada en parlàvem amb l'Ester Roque. Això, creieu que s'han de treure conclusions o... Jo crec que en podem parlar a Tarragona, i més tenim experiència tant les colles tarragonines com quan organitzem d'altres diades. Crec que totes les diades que organitzem a Tarragona intentem que tinguin aquest ritme i ens interessa. I ens hem educat en això, i la de diumenge va ser potser un punt excepció. També cal dir que a l'entrada ja va costar molt entrar les colles, i a sobre es va ficar a ploure, que això aquest estiu ja n'hem tingut alguna experiència i no ajuda, eh? Ja us ho podem dir que no ajuda. Penseu que els castellers propis, els de les colles nostres, la gent estava com estranyada, com contrariada, no és un ritme que en sigui habitual. Jo crec que si no passa de l'anècdota, tampoc ho hem de treure aquí. Crec que també van passar cosetes, no? A la primera ronda vam desmuntar un peu cada colla d'aquí. Això a vegades també fa que tot s'entrebanqui. Crec que la colla vella carregava el seu castell una hora després de l'hora del programa. És poc habitual a Tarragona, però ens donem una mica de marge, que ho estem fent bé habitualment. Jordi Gai, Josep Maria Gai, ja vau ser plaça. Sí. Què us va semblar tot plegat? Bueno, a mi el tema dels retards, puc entendre al principi el tema de la pluja, el fet de que el sorteig eren gairebé les 12 i no et dona marge per fer una pinya gran com era la de Forremanies d'un 2-9, i si a més ara sabem que també era, van haver de canviar el castell, encara ho entens més. Amb el 3-10 igual, van trigar molt, és evident, però ostres, t'estan portant un 3-10, jo ho entenc, no? També entenc que la gent de Tarragona la tenim mal acostumada, entre cometes, a aquest ritme que portem les colles, no? I les colles d'aquí de la ciutat, i la pressió que tenim d'haver-ho de fer seguit, i aquest ritme, que crec que és el bo, és el que la gent va trobar a faltar. Potser per això, que no ho justifico, es van haver aquests xiulets, no? I el que és l'actuació en si, un tros d'actuació, tant les colles de Tarragona, uns xiquets on ja van veure un 3 i un 4-9 amb una solvència que et fa pensar que ara ja tenen els castells per començar a pensar en algú més. La jove, una passa tremenda amb el 2-9, el 5 segurament era tard i segurament tenen molt millor del que vam veure, estic segur, i si ho veurem dissabte, espero. I les colles de fora, eternament agraïts a que sempre t'aportin tot el que poden en aquell moment. Ja heu vist Adrià i Roger, que us ha fet l'actuació, eh, Jordi? Ara en parlarem. Josep Maria, què et va semblar tot plegat? Bé, molt bé. De fet, jo vaig arribar tard perquè buscant aparcament a Tarragona, jo vinc de fora, jo vinc de la Riera de Gallà, i buscant aparcament fora va ser una miqueta molt complicat. Un dia haurem de fer un club dels que venim a Tarragona de fora amb això de l'aparcament, eh? Haurem de fer un debat. Es podria fer. Però bé, i també estic d'acord amb el Jordi Gallà i amb els companys, el muntar un 3-10 no és muntar un 3-7 o un 4-8 o un 3-9. Té molta més dificultat, hi ha folre manilles i s'ha de col·locar tot, i com comentaven ara, que no ho sabia, ho desconeixia fins ara, el canvi de castell i tot això, doncs sí, provoca una mica de retard. La pluja, això és una cosa que no podem liciar amb el que és el temps. El temps ens toca així, de fet aquesta temporada ja ens ha passat alguna vegada també, comença tard. Però bueno, tenim a la ciutat de Tarragona molt, molt viciada en què si la diada comença a les 12 segons van amunt, i a vegades que això no pot ser. El retard inicial, la pluja hi té a veure? El que he vist des de dins l'Ajuntament, que nosaltres ja hi érem, perquè vam ser, entraven xiquets, entrava la jove, és que costava entrar a plaça a nivell de volum de gent també, i a sobre va ser el moment en què va caure aquell ram, no? I jo crec que hi va haver una suma de factors. Però no n'hem parlat, no ho hem valorat a nivell d'organització. Però, en tot cas, i pel que dieu, no creieu que tal com va anar es qüestioni la manera d'organitzar les diades? Jo crec que és conjuntural, i també crec que hem de ser generosos, perquè si mirem el resultat global de la diada, quina diada s'assembla al que vam veure el diumenge? Potser estem parlant d'un Sant Fèlix en petitet, i Sant Fèlix quan va durar, no? Sí, sí. Tinc la sensació de que a vegades som molt exigents i per un dia que se'ns escapi una mica... Bueno, segur. És molt tarragoní, també, eh? Aquesta autoexigència, autocrítica, és molt tarragoní, eh? Jo sempre ho penso. Escolteu, primer diumenge de festes, que és història... Dissabte, Santa Tecla. A veure, Josep Maria,
dos de set i alguna cosa més? Alguna coseta més. Avui tenim assaig, dijous hi ha un assaig llampec, perquè hi ha la baixada de l'Àliga i la majoria de castellers ens han tirat a sobre el que és la tècnica per muntar un assaig dijous. Hi ha coses que són sagrades, home. Però bueno, al cap i a fi és el que diem, no? També l'assaig de l'Àliga és a les 12 de la nit, sí que entrar allí és brutal, si no vas aviat no pots entrar, però hem d'assajar, hem de portar castells el dissabte, el dia 23 i el dia 24. Hi haurà estrena, una, esperem si pot ser que n'hi haguin dues, però sí, avui treballarem i seguirem a veure si podem acabar de fer el passet el que volem, no? Pujar un piset. Però està a l'aire encara. Encara no ho assegures? No. I l'estrena, quina era? Això ho veureu el dia 23. Va, Jordi Gaia, clàssica i alguna cosa més? Clàssica a seques. No arribem amb res més, ens hagués agradat. Hem gaudit molt assajant aquests dies amb bastanta quantitat de gent assajar alguna cosa més, un 5, un 2, al Pilar, però malauradament no arribem. Podríem arriscar, però estem lluny de poder aconseguir algun d'aquests castells. Clar, se sent a parlar molt d'aquests 5 de 8, d'aquestes proves que esteu fent. Sí, però bueno, no passem de ficar-li quins, no? Ja hem dit moltes vegades que aquest any hem estrenat molta canalla, hem renovat la part de dalt de quins, i tot això necessita madurar. Ens falta fer un pom, dos poms molt lleugers del 5, que no els tenim, i tot això fa que no puguis arribar-hi. I el 2019, l'últim any normal, l'any passat encara estàvem recuperant-nos, vau fer el 2 de 8 en folre. No arriba tampoc, clar. No arribem. Tenim un 2 que ens pesa molt, que aquest any ens ha donat molts problemes. De fet, només portem 3, és un rodatge molt escàs per poder fer un 2 de 8. I això, i a més ens costa assajar folres. Si ara aquest tram final haguéssim pogut assajar un folre bé, tenint el 2 com el teníem abans, llavors hauria estat una altra cosa, però no tenim el 2 tan maco que teníem i el folre doncs, tampoc el tenim ara mateix com per poder-li ficar aquest 2 que tenim ara. Roger Peiró, tripleta? Sí, esperem que sí. Amb el 5 de 8? Sí, la idea la setmana passada era ajustar una mica, almenys el que vam intentar va ser ajustar una mica la canalla amb el 7. El 7 és un castell que fem amb dos poms i que els nens ho passen bé, és bastant lúdic per ells, i era com una mica idea de deixar-los anar una mica de pressió. No va acabar de sortir bé, però intentarem amb el 5, sí. I les proves de 5, bé. Sí, el 5 és un castell que la colla va començar a fer pels vols de Sant Joan. Mm-hmm. El tenim bé, sí. Adrià Calvet, 2 de 9 al sac, 5 de 9. Ah, no, des de fora... Ho deia ell, ho deia el Jordi. Ja. No, des de fora és una seqüència que tothom veu. Ara a la colla li has de fer veure que on estem no és gens fàcil i que hem fet un 2 de 9 descarregat, portem un mes intentant-lo a Sant Magí, al Catllà... I aquí és on has de tocar de peus a terra i posar en valor, perquè el 5 de 9 és més difícil. I és un passet més, no? I enguany ho estem veient, i llavors ara es mentalitza. Tens dos assajos, tens una setmana quasi neta, tot i que és peculiar, perquè no és com... Hi ha moltes activitats, i a nivell de volum de gent ho notarem, però sí que si treballem bé aquesta setmana, podem afrontar, havent fet el 2, el 5 de 9, és un dels objectius que tenim en la diada de dissabte. Perquè les proves que s'han vist als vostres assajos de 5 de 9, la sensació és que el teniu. De fet, sí, el teniu perquè, si no, no l'haguéssiu tirat el diumenge passat. Sí, però el que passa és que l'hem de portar més a plaça i veure més coses, perquè aquests castells grans, quan els portes a plaça, és quan és foc real i sempre apareixen coses. Algunes les pots gestionar, però algunes les hauràs de veure allà, no? I llavors hem de tornar a fer una setmana bona d'assaig i portar-lo amb garanties. Uh-huh. Teniu alguna preferència de sorteig, allò? No, jo personalment no. No, a mi me'n falta una, a mi me'n falta el segon. Aquest any he fet una a cada dia una diferent. O sigui que... Mai innocent del sorteig, sisplau, xiquets del Serrallo, que surtin segons. Jo crec que cap tampoc, no. Mentre no siguin molt últims, però bueno, tampoc passaria res. Roger. Jo no dic res perquè aquest any no tinc... Tot malament. Conversa amb els quatre caps de colla, són els seus comentaris, les seves previsions pel dia de Santa Tecla, però encara no hem acabat. Tornem, no res, uns segons.
Els castells ens agraden i ens emocionen, però saps quanta energia acumula un 3 de 10 amb folre i manilles? O que un algoritme pot estimar quin és el castell més difícil? I que una catedral gòtica i un castell tenen elements arquitectònics en comú? Amb el projecte Castells de Ciència de la Universitat Rovira i Virgili, aprendràs moltes curiositats científiques sobre els castells. Descobreix-les a castellsdeciència.urb.cat. Ràdio Ciutat de Castells, en conversa amb els quatre caps de colla de les colles castelleres de la ciutat de Tarragona, parlant de Santa Tecla. Hem comentat el que va passar el primer diumenge de festes, abans d'ahir. Hem comentat el que pretenen, el que preveuen de cara a dissabte que ve, el dia de Santa Tecla, i ens queda una diada, que és l'endemà de Santa Tecla, la Mercè, el dia dels Pilars caminant. La festa està assegurada, més 100 diumenge, diria que cal preveure més gent de la que és habitual. No sé si teniu la mateixa sensació. Si els dies que Santa Tecla cau un dia de cada dia, que la gent que treballa sortint de la feina, o millor fins i tot pleguen abans per veure els pilars, això de diumenge pot ser espaterrant, si fa bon temps. Esteu d'acord amb això, diumenge? Sí, crec que patirem una mica, sobretot a l'arribada de pilars, que nosaltres som els últims i quan entrem ja està la plaça molt, molt patada. I a més estan dient que venen, ve un creuer, no? Venen amb... Tres, s'han dit que venen tres creuers. Tres? Pues mira. Porten, hem dit 5.000 persones cada un. Pot estar la part alta, pot estar maca. Déu-n'hi-do. Aquí potser sí que hi ha d'haver una mica de debat organitzatiu, eh? Ostres. Va, Josep Maria Gaia, l'any passat, 25 era el que feia l'any passat. 25è, 25è consecutiu. Seguit, consecutiu. Per tant, teniu un rècord allò inabastable, ho sento molt, les altres coses, però us costarà molt passar-los al davant. Les alineacions les teniu decidides, les quatre colles? Sí. Sí? Sí. I decisions com, per exemple, que això sempre m'ha cridat l'atenció, sabeu quants canvis de baixos fareu o això és sobre la marxa? Nosaltres tenim un canvi de baix preparat, que aquest any l'hem canviat, abans sempre canviàvem els quatre cantons, aquest any en principi, si no passa res, canviarem a... tal com el tinguem encarat a la plaça de Font, i si en aquell moment el baix diu que està bé, tirarem fins a l'Ajuntament. Vosaltres, Adrià? Nosaltres la previsió és no canviar. No canviar. No, intentar-lo fer d'una tirada. D'una tirada. Si hem de fer alguna rectificació, però no canviar. Roger? Sí, això depèn una mica de la casuística de cada temporada, no? Depèn també de l'esperit del baix, i al final és una cosa molt llaminera per un baix, és com un repte, no? Al final... tots són molt castellers, però els que caminen són gent molt especial. Crec que nosaltres canviarem, com a mínim tenim un canvi preparat. I els més ràpids sempre, els castellers de Sant Pere i Sant Pau, que sempre sou els que el feu més de pressa, però veieu algun canvi de baix? Sí, canviem sempre, fem un canvi, abans o després de Misericòrdia, segons com es trobi el primer baix, allí farem el canvi. Com l'assegeu, el Pilar? Nosaltres l'assegem al port, allà al costat del mar. I igual com el dia 24. Però no teniu les escales? Ni no, les escales només les assegem la setmana de Santa Tecla. No, aquest any hem pujat dues vegades, vam pujar la setmana passada dimecres i ahir dilluns vam tornar a pujar, que sortia el programa. Vam fer tot el recorregut sencer fins a l'Ajuntament, perquè abans anàvem fins al cos del Bou, però ara com que han ficat els dos bars aquells tenen les terrasses fora, i ja ens van dir de l'Ajuntament que podíem entrar i podíem arribar fins a l'Ajuntament. El que sigui no fem és pujar les escaletes de l'Ajuntament, perquè no, personalment no m'agrada, no és una cosa que estem assajant, no estem el dia 24, i pugem dues vegades només a de la Tarragona, a pujar a les escales. Nosaltres anem al Passeig de Sant Antoni, normalment, i sí que allí hi ha unes escales i les podem assajar. Assagem 3-4 dies i llavors fem l'assaig general, aquest que comentava el Josep Maria. Sí, més o menys tothom... Sí. No, bueno, nosaltres ara, els últims anys, estem assajant a la plaça de Font, perquè vivim a la plaça de Font. Podríeu fer el recorregut al revés. Bueno, anem i tornem. Anem fent bucles i els guiris pues, s'ho miren. És una situació una mica curiosa. Són raros, aquests de Tarragona. Jordi? Nosaltres hem baixat aquest any dos cops a assajar a les cols i al barri hem fet un parell de dies d'assaig també. Us agrada el Pilar caminant? Intueixo. Sí.
i fa colla el Pilar. Però és el que he dit sempre, no? A nosaltres ens agraden els castells i el Pilar caminant és com acabar de ficar la cirereta al pastís, no? El final de festes i més és, si el Santa Tecla ha anat bé i després portes els dos castellets el dia de Mercè, pues t'acaba de rodonir al final de festes com crec que ens mereixem, no? La Diada de la Mercè és un bon moment per corregir coses que hagin pogut sortir malament a la vigília? Nosaltres no ens ho plantegem així, normalment, Quico, eh? Nosaltres la Diada de la Mercè la pots utilitzar de moltes maneres, a vegades fent pujar persones que s'ho mereixen moltíssim, que porten assajant amb tu tota la temporada i que no els has pogut donar oportunitats, i actuar a la plaça de les Cols és un regal, si fas castells, actuar allí. I després algun dia, si el dia abans o tens alguna cosa pendent i la vols estrenar aquell dia, la pots utilitzar també, depèn, ho has de llegir. Sí, si tens determinades dinàmiques les pots potenciar allí també, no? A nosaltres, és cert que és un dia molt complex, eh? Nosaltres obrim plaça i potser és un dels dies més complicats de gestionar perquè és entrar i fer castells. Costa una mica perquè tinc la sensació que és el dia que el públic és una mica més invasiu de la temporada. No sé si us passa als altres, però per nosaltres fer-nos espai és complex. La primera ronda es fa molt, molt difícil de gestionar. Després una mica tinc la sensació que quan el hueco està fet ja tot flueix més. Jordi. Sí, nosaltres ens agrada portar sempre els darrers anys un castell de 8 per donar-li un nivell a la Diada que el té. I després, si podem, al segon castell, doncs això que diu l'Adrià, no? D'intentar ficar gent que durant l'any ho ha treballat, que el dia de Santa Tecla no l'has pogut posar en un castell i que aquell dia pues, pugui lluir una miqueta i disfrutar de la plaça. El Pilar caminant, que serà, com s'ha dit aquí, la cirereta final del pastís. Jo, el Roger Peiró i l'Adrià Calvet, els hi volia comentar l'escena que es va viure diumenge amb la descarregada, després que els xiquets de Tarragona descarreguessin el 3 de 9, que hi va haver un gest d'un xaval dirigit a... Menys que un xaval, eh? Menys que un xaval, dirigit a l'altra colla. Jo vaig ser... En fi, vam veure tots els que estàvem... Ens ho miràvem des d'una certa alçada, la reacció del cap de colla, del Roger Peiró, renyant literalment a la criatura. Això com es gestiona? Bueno, és difícil perquè al final t'has de posar en la pell també d'una persona o d'un nen que baixa de 8 o 9 metres d'alçada i té les pulsacions com les té i crec que comet un error de respecte i de manca d'educació amb la colla que està al costat i que no té cap culpa de que tu vagis amb un excés de testosterona. I bueno, jo crec que ho vam apagar allí en un moment. Tinc la sensació de que és el que s'havia de fer. El nen es va equivocar i va rectificar el més ràpid que vam poder. I ja està, jo no li donaria molta importància perquè forma part una mica de la intrahistòria dels castells, no? Això ens ha acompanyat sempre i ens acompanyarà sempre. Aquesta és una nota que se'n va una mica, és una mica discordant, però... És que, justament, dius, val la pena parlar-ne, no val la pena, però justament com que no és la primera vegada que passa a Tarragona, ni a Valls, ni probablement i en força altres places. Clar, el món dels castells està evolucionant i, de fet, passava molt més abans que no ho està passant ara, això. Sí, jo crec que ara està fora de lloc i crec que tothom va entendre que estava fora de lloc a les dues colles i ho vam saber gestionar ràpid. Adrià? Sí, jo, de fet, per mi ho deixaria a tall d'anècdota totalment i crec que internament ho vam gestionar, tema aclarit. I, de fet, a la colla li hem comentat així i és que no té cap, no ha d'anar, no ha de generar cap història i crec que l'ambient és molt bo a Tarragona, ha de continuar sent molt bo i és el que més ens interessa. L'ambient és molt bo a Tarragona i aquest dissabte, amb l'actuació del migdia de Santa Tecla, jo crec que si la pluja ho respecta, es tornarà a demostrar i també el diumenge, amb la baixada dels pilars. Santa Tecla marca enfoca el calendari, però hem de recordar que hi ha altres actuacions.
I altres actuacions, per exemple, que algunes coincideixen amb l'actuació de Santa Tecla, és el cas de l'actuació de colles convidades a la Festa Major de la Mercè a Barcelona, on hi haurà la colla jove Set Xiquets de Valls, que hem de recordar en fi, el Pilar de Vuit, que van fer el dissabte a Altafulla, el Roger Peró. Sí. I va ser... Josep Maria també. Josep Maria també. Molt bonic, molt emocionant. Quin moment, no? Sí. A més, no sé si ens ho esperàvem, perquè va haver el 2 de 8 carregat. Jo vaig perdre una mica l'esperança, però hi van tornar i ho van fer molt bé, la veritat. I déu-n'hi-do com estan els Xiquets de Valls, allò, el frec a frec. Sí, bueno, però aquesta rivalitat sempre han tingut, sempre ha sigut. En sec veus una colla que va avall o dius, ostres, no està remuntant o no porten el que creien que assolien i després s'ajunten les dues i te fan allí el que ningú s'imagina, no? Espereu un bon final de temporada dels Xiquets de Valls, Adrià? Ho tenen tot de cara, s'ho estan posant ells damunt la taula i aquesta rivalitat en diferit que anem veient, no? Els hem vist com, diguem que cara a cara a Valls encara crec que no han donat tot el que poden donar, sinó que se les van fotent en diferit i és molt divertit des de fora, eh? Sí. Per cert, a la diada vostra al Palà de la Seu de Sant Pere i Sant Pau, la Colla Vella, em sembla que la temptació de fer el 4 de 9 amb la catedral al fons... Bueno... En fi, ja es veurà. Sempre ha sigut un rumor, però és complicat. En fi, com dèiem, diada de colles convidades de la Mercè, Misericòrdia a Reus, amb Xiquets, Moixiganguers, Nens del Vendrell i Castellers de Lleida, i a remarcar el dia 24, a banda de l'actuació a les Cols amb els Pilars Caminant, l'actuació de les colles locals de la Mercè i Sant Miquel a Vilafranca, en Castellers de Vilafranca i Moixiganguers. Tot això que estem dient serà una mica el menú que ens servirà per fer el programa de la setmana que ve. Jordi Gaia, Josep Maria Gaia, Roger Peiró, Adrià Calvet, moltes gràcies per acceptar un cop més, perquè tots quatre ja havíeu visitat aquest programa. Gràcies per acceptar la nostra invitació i escolteu, moltíssima sort, tant dissabte com diumenge, per tancar una molt bona Festa Major castellera en aquesta Santa Tecla. Gràcies i fins una altra. Un plaer. Moltes gràcies. Doncs ho deixem aquí. La setmana que ve tornem i parlarem del que hagi passat per Santa Tecla i les altres places on hi haurà castells. Gràcies per escoltar-nos. Adéu-siau.